Bon vespre a tots, benvinguts. Avui estem en aquesta quarta sessió de la Taverna del Cat. Gràcies per venir perquè, Déu-n'hi-do, estem aquí remant contra viento i marea i estem molt contents que ens acompanyeu aquest vespre. Avui tenim una sessió molt especial que ens fa molta il·lusió perquè és la primera vegada a la Taverna del Cat que aquests dos cracs es reuneixen i ens fa molta il·lusió que avui estiguin aquí amb nosaltres i que ens facin cantar, i ens facin cantar tots, perquè ja heu vist que tenim aquí uns cançoners, així que avui convertirem aquesta taverna, tot i que no hi hagi mosqueter, no hi hagi castanyes o no hi hagi res per menjar, amb l'alegria de cantar, ho tirarem endavant. Així que un aplaudiment ben fort pel Ramon Manet i pel Jordi Fàbregas. Molt bé, bona nit. Benvinguts. Moltíssimes gràcies al CAT, a la Carol i companyia i tot l'equip, tanta gent que hi treballa. I res, aquí estem els dos vells cats, els dos cats vells. Jo soc una mica més vell que ell, per això. És una mica més vell, però bueno, si sumem entre tots dos som supervells. Bé, i començarem amb el que s'ha de començar un bon sopar, com el que tenim aquí a taula. O sigui, hem de donar les gràcies als que ens han parat taula i amb aquesta cançó que mig Catalunya i part de l'estranger ja sap i que el que no la sàpiga l'aprendrà avui, perquè és molt fàcil. Jo canto i vosaltres repetiu. Frase per frase, ja està. Sempre dic el mateix, ja em sembla molt avorrit, ja perquè pràcticament tothom ho sap, però potser hi ha algun que ha despistat que no s'han enterat d'aquesta cançó. O tenen el paper. Tenen el paper, però bueno, les orelles també serveixen, Si jo canto, escolteu i repetiu, el paper pot quedar... Som molt antipapers, ja ho sabeu, Bueno, tant se val. Vinga, doncs això, gràcies per venir, per compartir aquest sopar, aquest beure, aquesta felicitat que tenim tots aquí disfrutant de la vida. Quina taula tan ben parada de dames i cavallers. Quina taula tan ben parada de dames i cavallers. Quina taula tan ben parada que la Mare de Déu hi és. Quina taula tan ben parada que la Mare de Déu hi és. Les tovalles són de seda i els tovallons de setí. Les tovalles són de cera i els tovallons de setí. Les culleres són de plata, les forquilles són del vi. Les culleres són de plata, les forquilles són del vi. I l'amo d'aquesta casa, un home molt ditxós és. I l'amo d'aquesta casa, un home molt ditxós és. La mestressa és molt guapa i la filla encara té. La mestressa és molt guapa i la filla encara té. I ara vosaltres solets, quina taula tan ben parada, veieu? Què passa? Quina taula tan ben parada, dames i cavallers. Quina taula tan ben parada, de dames i cavallers.
Quan érem feliços, diu? Farem què? Quan érem feliços? Això no, bueno, encara ho som, Tots sabeu qui és en Miquel Porter, suposo. Sí? Per si de cas, Hi va haver una història aquí al país, fa molts anys, que es va dir... Hola! Es va inventar una cosa que es van dir els 16 jutges. Una pila de temps. I el Miquel Porter era un dels que va muntar al principi això, reivindicant la cançó en català i tal. Estem parlant de fa una pila d'anys que encara, malauradament, encara hem de continuar reivindicant coses d'aquestes. Però bé, el Miquel Porter, tot i que tenia la llibreria Porter, un personatge molt conegut dins del món cultural del país, però va fer aquesta cançó que es diu La cançó de la taverna. Teniu la lletra aquí, És molt fàcil la tornada. Vam tenir una discussió amb el Ramon de si la fèiem o no la fèiem, perquè la tornada diu tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar, perdoneu, no ens tireu els plats pel cap, perquè estem parlant. Aquí hi ha molt poca vergonya. Però bé, la farem, i llavors fixeu-vos que repeteix 2 vegades aquesta tornada, però després canvia una mica la lletra, Vull dir que no sempre diu el mateix. Com que canteu tant i tan bé, tingueu-ho present, això, que s'ha de tornada seguir. que no repeteix exactament igual, canvia una mica cada vegada, s'ha de... Vinga, ho provem, Vinga, La cançó de la taverna és ben fàcil de cantar. 12 botes, 1000 ampolles i gent que les va buidar. Tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar. A mi m'agradaria tornar-ho a provar, però igual com heu cantat abans aquella de la tornada anterior, de la taula ben parada, hauria de sonar així. Tots són homes, va. Tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar. Seguim. El que passa a la taverna no és difícil d'explicar. Entre el domino i les cartes, massa gent que ve a jugar. Tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar. La Maria a la taverna vi i olives va comprar. Les noies, si són ben fetes, sempre fan de bon mirar. Ojo! Tots són homes, no hi ha dones, Maria s'enrojolar. Que algú ha cantat l'estrofa d'abans i no Maria és. s'enrojolar. Provem-ho aquesta que toca, vinga. Tots són homes, no hi ha dones, Maria s'enrojolar. I ara canta la Maria. Maria, noia bonica, no sé qui t'hi feia entrar. Els jugadors de taverna saben massa de mirar. Tots són homes, no hi ha dones, Maria va contestar. Un germà tinc policia i un altre municipal. Mon cosí mosso d'esquadra i l'avi fou general. Tots són homes, no hi ha dones, a mi res m'ha d'espantar. La cançó de la taverna és ben fàcil d'acabar. Maria és generosa i en pau es deixa mirar. Tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar. Tots són homes, no hi ha dones, que els hi fa vergonya entrar. Això va bé, tu. Això funciona, tu. Funciona, de veritat? Sí, tu ho has vist.
Tu perquè estàs mig sord i ja no hi sents, però això està fortíssim. Teníem una llista feta, que és la que teniu per aquí sobre la taula. Però... No, el que passa que, hosti, és que cada dia ens enclaven una de nova, per tot arreu. I ens agradaria, n'hem afegit una, que de fet ja l'hem cantada aquí en aquesta casa, com que fa tants anys que hi som, l'hem cantada i segurament que l'heu sentida, però l'estrofa que hem de cantar es diu senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Se m'ha entès fins allà on som? Ara ho canto una vegada. Per molt fàcil, Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Som-hi tots, Fem. Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Podem cantar-ho? Fot-li foc al tribunal, tan bé com feu, es veu que tots veniu a les classes que es fan aquí al CAT, per part del Ramon i del Xavi, teniu tots molt bé, però el qui no vulgui, que ho cridi, sobretot l'última frase, amb tot aquell allò... Posem el... No cal afinar tant. No, allò... Respirem, com ho dieu, els que en sabeu, respirem de diafragma i fem un bon crit, diguéssim. Provem-ho, va, l'última vegada i l'última frase aquesta que arribi allà on ha d'arribar, va? Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal! Això ja se'n comencen a assabentar, diguéssim. Bé, doncs la música que canta la cançó està... De fet, aquest es diu Foc al Tribunal i parla de l'Estatut de l'any 1931, que va passar el que va passar, i podíem afegir-n'hi l'altre, i afegir-n'hi l'altre, i afegir-n'hi l'altre, i la d'avui aquest dematí. O sigui que... Endavant. Foc al Tribunal. Valga'ns el nostre pobre estatut, coixiguenyo i japerut, que diu l'estat que ens envia, valga'ns el nostre estatut. Potser els aires de Peresí el faran emmalaltir, del pap o de pulmonia, valga'ns el nostre estatut. Ara, senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Valga'ns el nostre pobre estatut, més petit que un esternut d'una puça presumida, valga'ns el nostre estatut. Mare de Déu, que n'és d'esquifit com que arriba de Madrid, no ens arriba pas a mida, valga'ns el nostre estatut. Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Ens volen deixar el noi estatut, camacoix i cara brut, tu vols dir autonomia, valga'ns el nostre estatut. Ara sí que n'estem farts i tips, si en llegís el rei Felip, ben segur que riuria, valga'ns el nostre estatut. Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Valga'ns el nostre pobre estatut, coix i guenyo i xaperut, que diu l'estat que ens envia, valga'ns el nostre estatut. Valga'ns el nostre pobre estatut, cal regar-lo amb un embut, que l'infant cal fer reviure, valga'ns el nostre estatut. Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi va, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al
tribunal. Fora el tribunal. Gràcies. Estimem les caretes que no sabem si canteu o no, però... Sí, se sent. Foc al tribunal. Una bandereta molt maca, Aquesta també és de les teves, aquesta, Jo no la sabia, l'he après ara amb ell, Bueno, aquesta està dedicada a Alfonso, amb cametes, oi? Eren cametes. Hòstia, no veig bé. És que es tenen llista. Si els tornem a canviar... No. Anàvem a Sant Miquel, una de les primeres cançons dels primers discos de música tradicional, aquell disc tan fantàstic del Zuc, aquell de la caseta blanca, del cel blau i el camp de blat, aquell tan maco. Hi havia aquesta cançó que ens servia per anar de plec, de romeria, com avui, estem de plec i de romeria. Tot sopant. Vinga, doncs, anàvem a Sant Miquel. Anàvem a Sant Miquel, i una colla de gent bona, ximpum-la i trum-trum, i una colla de gent bona, sa iaia mos va bien prou, joves i audamants de dona, ximpum-la i trum-trum, joves i audamants de dona, ses meues filles on són, un venient d'esclar, un pobre ximpum-la i trum-trum, un venient d'esclar, un pobre, perquè m'han sortit petites, i han de m'estar poca roba, ximpum-la i trum-trum, i han de m'estar poca roba, així mateix també tenen, alguna altra cosa bona, ximpum-la i trum-trum, alguna altra cosa bona, sa cosa no vola dir, però ja hi deveu pensar-hi, ximpum-la i trum-trum, però ja hi deveu pensar-hi, tal volta Valtrussaniu, es jugarà de pujar-hi, ximpum-la i trum-trum, es jugarà de pujar-hi, i anàvem a Sant Miquel, i una colla de gent bona, ximpum-la i trum-trum, i una colla de gent bona. Aquesta també l'estem cantant ara darrerament perquè el títol ja és suau. Diu Fonso, que t'han destronat. Encara no, però bueno, ja tot arribarà. Esperem-ho. És així, a ritme com una mica americana habanera, tranquil·la, i ens hi anem ficant. Maria Puríssima. Fonso, que t'han destronat, massa que han tardat, i encara t'estranya, perquè els borbons han causat i sempre han estat
la ruïna d'Espanya. És fàcil, I aquell malvat dels Borbons n'eren els matons quan es valordia. I apoderats de les claus per fer el poble esclau que ell s'hi divertia. Si algú deia la veritat, n'era fusilat de nit o de dia, o trencat en un penal com un criminal, i allà s'hi podria. D'aquí va venir un petit, ben amb un jurit, una veu que no s'alça, una veu que es comprèn bé, que és la d'en Ferrer, que mana venjança. Sabeu de què parla, no? Ferrer Guàrdia. Ho sabeu? Ho ha dit el nom aquí, ara. Ferrer Guàrdia. Seguim. Màrtirs de la llibertat que mai han causat penúries i multes. Ara estan passant balanç tots els ciutadans. Escolteu la súplica. Ara tots els ciutadans, bons republicans, escolteu la súplica. Que en vagi per sempre més de cara al progrés la nostra república. En respectarem la llei, però no volem rei ni cap sangonera. Volem totes les nacions obrint els patrons i una sola bandera. On sucre tan destruït, massa que han tardat i encara t'estranya. Perquè els Borbons han causat i sempre han estat la ruïna d'Espanya. Pell de gallina. I anem a coses antigues també, seguim. Aquest somni és el somni de Joan Salvat Papasseit, fa 100 anys d'això, i encara diu tot el que ens fa falta. És un poema magnífic, se'm va acudir posar-hi una melodia i endavant, a veure si ens l'aprenem, perquè penso que és la segona vegada que la canta un públic. Veu la terra els pagesos germans, veu baseu endalit pam a pam, ara amb nosaltres marins i gojats, a Catalunya els vaixells salparan. Guardeu la terra els pagesos germans, de cara al món altra volta i final. Les gestes nostres no temin la mà, i l'ocellina els dofins li fan pas. A Catalunya un vell nom voleiant, de cara al món altra volta i final. Fornits atletes a proa citat, deixeu l'estadi pels veïns que es fan. Preneu els estris a viure en combat,
endavant. Fornits atletes amb velocitat. Vosaltres, dones heroiques com mai, Sigueu valentes que l'empresa és gran. les nostres filles que aprenguin l'afany. Per Catalunya reseu català. Vosaltres, dones heroiques com mai, sentim les ones salt carrers davant. Una nova història que ens vegi avançant. Volem ser els pobles més grans, Per Catalunya els fanals ben endavant. sentim les ones salt carrers davant. Doneu la terra als pagesos germans. Doneu les eues del llit pam a pam. Amb nosaltres, marins i rosats, Per Catalunya els vaixells salparan. guardeu la terra als pagesos germans. Gràcies. Tornem a parlar d'un altre Felip, però bueno, al final de comptes estem tots. Felip Quint. Felip Quint, ara en diuen Felip Cinquè, però era Felip Quint. Sí? Bé, aquesta té una tornada que també col·laborareu, estic segur, perquè és senzilla, fàcil i barata. I bueno, és un poema de Francesc Mateu, un poeta del segle XIX. Una cosa sentides, no sé. Bé, doncs, això, la tornada la practiquem una mica, és molt senzilla. Espera't. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Companys, bevem i tot maleït A la memòria de Felip Quint. És un brindis, o sigui, ja, tots heu d'aixecar la copa, brindar, i emborratxar-vos una miqueta, perquè... Va per ell. No és un xarop, No, però tornem a provar, home, que Provem. hi ha moltes veus molt bones. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Rei lladre 15 voltes, tu que bregues sol hivern, foscomant sota les voltes, socarrades de l'infern. Vull cantar-te les absoltes amb un himne d'odi etern. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. L'orgull del crim i la guerra va entrenar la teva sort. Déu va fer-te amb la mà esquerra, la teva ombra era l'amor. Jo sóc la veu de la terra que maleeix tot record. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Som la pàtria malferida, som l'antiga llibertat, que retornen a la vida com un roure retanyat, que reneguen maleïda de la baba que has deixat. Companys, bevem i tot maleït a la memòria de Felip Quint. Companys, bevem i tot
l'infern que amb tu s'esbrava, si pogués baixar el pregon, per venjar la pàtria esclava, per retornar-te a la front, faria lletres de lava per escriure't lladre al front. Companys de Benito Maleït, a la memòria de Felip. Companys de Benito Maleït, a la memòria de Felip. Si davant de tota Europa poguessis tornar a sortir, amb tot l'orgull de tropa voldria veure't aquí per oferir-te ma copa però plena de verí. Companys de Benito Maleït, a la memòria de Felip. Companys de Benito Maleït, a la memòria de Felip. Companys de Benito Maleït, a la memòria de Felip. Ben cantat. Canteu bé. Un altre gran personatge del país nostre estimat, ampli, és l'Ovidi. Sí o no? A tots, Abans de l'Ovidi fem una cançó tradicional, que és la que després empalmem amb l'Ovidi. Sí, anava... És curiós. Està bé, ho expliques. És curiós perquè la primera part dels dos anònims és una cançó tradicional. Ens parla de la presó, ens parla dels motius per què una persona pot entrar a la presó. I és la cançó que diu, cal que ho expliqui, cal dir la cançó. Aquí fem uns coros fantàstics, Jordi? Que si voleu seguir, mireu, només fem una roda d'acords de do, la menor, re, do, mi menor, fa, sol, do, i aleshores la lletra és U. Llavors, com que la roda d'acords és do, la menor, re menor, do, mi menor, fa, sol, do. Es veuen a venir. Seguiu això, l'harmonia, i tot quedarà molt bé. Es veuen a venir, els canvis es veuen a venir. Tot es veu venir tot. És com el coronavirus, es veu venir tot. Doncs comencem amb el U. Anem al cucut aquest. Hi ha gent que la sap, ens podeu ajudar, Sense por. Tantes flors, Senyor, ball de les lletretes de les penes del meu cor.
que balles entretes a les penes del meu cor. Més alta i canta l'esparver que diu son llenguatge sempre de cara al bé. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Hi ha un home a la presó del senyor Ansara. Junteu-los, traieu-li l'embarrasca, li imprimejo les mans. Junteu-los, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-los, perquè faci camí, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-los. Del vídeo és la música, però la lletra també és d'en Salvat de Passeig, aquest final, reivindicant Salvat de Passeig, com sempre. I si ara engego amb això... Aquesta estem parlant. Vinga, va, doncs fem-li tots plegats, va. Com si portéssim un casó a la boca, vinga. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una àpera ferotge del fang s'escaparà. Es prega les senyores que omplim els cellers i no sortim de casa fins que no el vendrem. Tot el que tingui cotxe que foti el camp corrents i se'n vagi a la platja o a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega per ús dels seus poders de la fera ferotge, deixant-la sense dents. El que això no compleix, que no es queixi després. Si per culpa la fera ell rep algun turment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer. Tremolant i mig mort, ai Déu, redeu la fera, i en veure'n tan fotut em va dir molt planer. Xigot, per què tremoles? Jo no te'n menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc on tens menjat? Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera es defensa, no la deixen parlar. Com són molts i ella sola, no pot i me l'escoven, i emprenyats per la feina, la gàbia no la torna. Per ordre de l'alcalde
es fa saber a tothom que la fera ferotge ja no ens traurà la son i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Au! Fantàstic. Impressionant. Què toca? Aquell conflicte que va passar allà a Solanell i que ens el va cantar, ens el cantà seu, havia vingut aquí a cantar, suposo que l'havíeu vist, no sé, el Pep Fornés corre per allà darrere, segur que l'havia vist. El Gasparín d'Arsègol, us en recordeu, el Gasparín? Sempre la cantava. És aquell conflicte que va haver a l'ermita, allà, a la 50ª. Solanell. I van anar a fer un aplec i bé, va passar el que es veia venir. A dintre de l'ermita hi havia la seva litúrgia, la seva història, i a fora n'hi havia una altra de litúrgia. Sí, un rosari i uns que xullaven ovelles. Això mateix. Sí. I bé, fins que va sortir el mossèn, no? Va sortir el mossèn a fora i va dir que ja n'hi havia prou que s'acabés, i en fi, va haver-hi les discussions hagudes i per haver, i allà, en els de fora, resulta doncs, que hi havia un músic i li va construir aquesta cançó que s'ha fet prou coneguda, que es diu El Gall Negre. Suposo que la recordeu i la podem cantar tots junts. L'Hostinet de Pallarols del Cantó. Exactament. El cordionista que la va fer. El Gall Negre. Som-hi. El dia de Sant Pugès a Solanell va remenar i un gall negre va sortir a la porta que ens volia fer agafar. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Si no voleu marxar, espereu-vos-hi una miqueta. Si no voleu marxar, la justícia vos-hi en traurà. I un gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, mitja camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Nosaltres teníem raó, vàrem fer una gran resistència. Nosaltres teníem raó, però que parar tenia el bastó. I un gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, mitja camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si no voleu venir a Rosari. Fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí, si a Rosari no voleu venir. Gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, mitja camisa. I un gall negre va sortir a la porta, mitja camisa, i ens va dir: fora d'aquí, fora d'aquí, fora d'aquí. Gràcies. És terrible, abans aquí a la taula he dit que fèieu por, però...
que... Per què ho dius d'aquesta taula, concretament? No, bé, perquè he vingut aquí a la taula. Però és que, de fet, una fotografia de tots aquí, tanta colla que sou, i que, sí, ara perquè t'has abaixat la mascareta, però vaja, que, hosti, tu, és complicat això de només veure'ns els ulls tots plegats. Ja, els ulls parlen, ja ho sé, ho diuen, però realment, vist des d'aquí, és la... Bueno, anava a dir una paraula que llavors... És estrany. Però bé, hem de seguir perquè és el que toca. Aquell d'allà, ara li volem dedicar... No, aquí a la barra, els de baix de la barra no, Si hi ha algú que... Tots sou coneguts d'aquí de la casa i ho sabeu, però veieu l'estàtua aquella aquí allà? Ho veieu? Sí o no? És el patró de la casa del Cat, sí. Sant Rorro. La sabeu, la cançó de Sant Rorro? L'heu sentit alguna vegada? És una cançó que la vam començar a cantar fa una pila d'anys també, juntament amb la gent d'Urbal i el Toni Torregrossa i tota la colla. I arrel de tot allò, amb un grup que al principi que hi érem, hòstia, estem parlant de fa molts anys de tot, Bé, és igual, amb el grup Primera Nota vam fer un videoclip i llavors el Campo ens va construir aquest sant tan fantàstic que és el Sant Rorro, perquè la cançó ho explica. Avui, com que us heu fet tantes i tantes cerveses tots si un dia sou a casa i després d'un dinar d'aquells que heu fet la copa de ratafia i la copa del no sé què i heu anat celebrant aniversaris, proveu de dir Sant Rorro. Ui. És molt difícil. Veritat o no? Sí. No és fàcil, Anem a cantar, teniu la lletra del davant, és molt fàcil. Sant Rorro era un sant mig de colors, que per a fer-se un gos no ha sabut mai per os. Quan era xiquet i apenas parlava, anava a les tendes i s'emborratxava. Quan se feu més majoret, li augmentà la devoció. No sabia passar dia sense agarrar el gafarró. I per on passava tenia amistat amb les taverneres que venen fiat. I que canteu, En plena un dia Sant Rorro a la Guileta. Bon matí. I com no podia fer-se una copeta, digué que el deixaren de baix de l'aixeta. Sant Rorro a la tenda se n'anà i aplegava a la tenda molt resol i campejar. El tendero deia, senyor Serafí, tingueu la camisa i posa un got de vi. 40 cuinos de vi, un carro es va estancar. A Sant Rorro i entre Sant Rorro i un altre borratxo es veuen el vi i treuen el carro. Molt ben cantat. Quan Sant Rorro es va morir, tots els devots hi acudiren, com eren tan amics, per dur-la taüt renyiren. I 11 corones li varen posar i en comptes de llistes 3 barrots ben grans. Adiós Sant Rorro dichoso, no m'has quedat res a deure,
Dóna salut als borratxos i bones ganes de veure Beneït Sant Roc i caure en memòria i a tots els borratxos es pot dir a la glòria. Diu que hem de fer una cançó més. O dues, no? Doncs quina? Vale. Aquesta em penso que la sabeu tots, Jo que em feia el paper pensava, home, m'estalviaré dit i no ho faré per part. El context era d'estar al bar, el bar funcionari, tota la taverna. No fem el la, a veure si la sabem. Vinga, fem unes bones veus. La, la, Fem una veu per sobre algú que pugui, va. Tenim el mestre aquí de cant, home, organitza aquí el cor, va. Va, provem-ho. no vagis a la mar, encomanar les penes, no vagis a la mar, les aigües en van plenes, fora vora del port, hi ha una millor taverna, fora vora del port, hi ha un bar de la Una bota d'arròs i una altra d'aigua corrent, una bota d'arròs i molta roba gent. No siguis sol a veure i sol a rumiar, no siguis sol a veure com hi es contemplaria. Ai la la, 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 ai la la. El primer brindis va per compartir companyes, el segon anirà pels contemples companyes, per ser animació a la salut dels pobres. No és amb mala intenció deixar el projecte sol. Ai la la, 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 ai la la. Atents amics encara, el següent got de vi, beneirem la mare que tots ens va parir. La copa que facin pel gran Pare Noel, la copa que facin pels diables del cafè. Ai la la, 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 ai la la. Quan el 6 serà 8, maleirem l'infern, la copa que fa buit, el clero i el govern, el got de comiat, el cantarem tots junts, el got de comiat.
ja hem acabat, diguéssim. Aplaudiu molt i fem una altra. Ramon Manent, No els companys del bar, la Marta i el Xavi, moltes gràcies. I ens veiem a la taula de so. Aquí la Sara, la Carol, tots els tios de la casa. Moltes gràcies a tots. És un plaer. Esperem que puguem anar normalitzant la cosa, el que passa que ja sabem què està passant. Però moltes gràcies per fer-nos companyia avui aquí, per l'esforç de la casa en intentar mantenir aquesta flama, diguéssim, viva aquí. I sobretot, moltes gràcies a la vostra companyia, de veritat, de tot cor. Cuideu-vos molt tots, Tenim mitja hora per tornar a casa, però moltes gràcies a tots per adéu-siau, Bueno, farem una altra, perquè ho aneu bé, A veure, jo em sembla, la Ballarusca la sabeu tots, no? Sí. Bueno, i si no, ja la prendreu, no feu res. Sí, no? La Ballarusca és la primera edició del folky. No? La Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada del capellà. Aquí al cap una niña que cada vespre, aquí al cap una niña que cada vespre es va confessar. I la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada d'un capellà. Sota una alzina hi varen trobar una beata, sota una alzina hi varen trobar una beata i un capellà. I la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada d'un capellà. Ella fa creure que hi va per Déu, però hi va per veure, ella fa creure que hi va per Déu, però hi va per veure mossèn Mateu. I la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada d'un capellà. I ara què deia? Mossèn Mateu n'era el seu consol, li tira polvos, mossèn Mateu era el seu consol, li tira polvos sota el llençol. I la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada d'un capellà. I així va néixer un àngel de Déu que s'assemblava, i així va néixer un àngel de Déu que s'assemblava a mossèn Mateu. I la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada, la Ballarusca no es pot cantar perquè és privada. Bona nit a tots i cuideu-vos molt. Tots.